Sí, amb la Raquel fa un temps que ens vam posar a treballar, ens vam conèixer amb un recital que vam fer, un recital-concert d'homenatge a Gabriel Ferreter, i ja ens havíem conegut abans, en realitat, però allà vam connectar molt amb el Ferreter. I doncs va ser la Raquel que es va posar en contacte amb mi per preparar alguna cosa juntes i, bueno, jo ja em va fer molta il·lusió. Sí, de fet, el que explicava ara la Coloma de la Ferreter, ella tocava i jo recitava, però no havíem practicat. I ens van dir, tu recitaràs i tu tocaràs i ja veurem. I de cop es va crear doncs, una conjunció bastant interessant, perquè sense haver-ho preparat va com anar molt d'acord el meu recitar o els meus textos amb la música de la Coloma. Llavors vam dir, jo vaig quedar-me amb ostres, això ha funcionat molt bé, no? I no estava preparat ni res. I després va sortir la possibilitat d'anar a fer un recital que a mi em van dir si m'agradaria que un músic m'acompanyés o de preparar alguna cosa d'allò poesia amb música, i vaig pensar, doncs, per què m'ho dic amb la Coloma, no? I fem alguna cosa juntes. Jo crec que primer hi va haver com un període de passar-nos idees. O sigui, jo recordo d'inspirar-me, no, del que ella m'enviava, però també jo me'n recordo d'enviar-li àudios i ella dir, ostres, això aniria per aquí, no? Sí, crec que és una cosa híbrida. És a dir, jo ja sé també qui fa la Coloma amb la música, tot i que sempre em sorprèn, i a la vegada jo també sé què escric o quins textos m'agradaria recitar i ho posem en conjunt i anem veient què fa. És com un diàleg obert, no? No està com molt programat, anem provant i a partir d'aquí pensem tot un espectacle.